Crear sinergies entre el talent que resideix en els xicotets municipis de l'interior de Castelló i l'estudiantat universitari. Aquest és un dels principals objectius que persegueix una innovadora iniciativa impulsada per la Universitat Jaume I i la Diputació Provincial de Castelló. A la seva primera edició, realitzada a finals del 2020, el projecte Talent Rural ha fet possible que algunes empreses ubicades a localitats de menys de 3.000 habitants es convertiren en receptores d'alumnat en pràctiques. Una interessant iniciativa que compta amb un balanç molt positiu tant a l'àmbit professional com al personal. A la taula del Samaruc, conversem amb els seus protagonistes. Benvingudes i benvinguts. Us convidem a seure còmodament al voltant d'aquesta taula, des de la qual avui volem dirigir la mirada a un capdavanter projecte impulsat per la Universitat Jaume I i la Diputació de Castelló. Sota el títol Talent Rural, l'estudiantat de la UGI i el teixit empresarial ubicat a l'àmbit rural de la província han establit un nexe de col·laboració amb un gran potencial. A la taula del Samaruc coneixerem els seus protagonistes. En primer lloc, donem la benvinguda a la vicerectora d'Estudiantat i Compromís Social, Immaculada Rodríguez. Moltes gràcies per compartir una estona amb nosaltres i, aprofitant, felicitats pel 30 aniversari de la Universitat Jaume I, que ne siguin molts més. Sí, benvinguda. Moltes Immaculada. Gràcies, encantada d'estar ací. Gràcies a tu, vicerectora, per a ficar-nos en situació. En què consisteix aquest projecte de talent rural? Quins són els ingredients que el conformen? Val, pues, bueno, des de la Universitat Jaume I, tots els estudiants, que això també ens diferencia de la resta d'universitats, tenen que fer una sèrie de pràctiques externes curriculars, és a dir, anar durant un període a empreses externes a la UGI i fer unes pràctiques que els capaciten i que milloren la seva inserció professional, la seva empleabilitat. Aleshores, vam pensar un projecte per tal de que els estudiants de la UGI tingueren l'oportunitat de fer aquestes pràctiques curriculars en una sèrie d'ajudes en poblacions menors de 3.000 habitants. I a banda d'això, no només per tal de potenciar aquesta inserció professional a l'àmbit rural, que siguin empreses innovadores, és a dir, empreses menudes i que tinguin un component d'innovador, d'innovació. I a més són empreses de sectors molt diferents, molt diversos entre si, des del turisme fins a tecnologia. Exacte, tenim xicotetes empreses d'educació, de formació cap a la tecnologia, tenim empreses que porta més anys, no? Que tenen més trajectòria, com pot ser Aigua de Cortes, empreses turístiques, com poden ser hotels, però també empreses més noves que, bueno, pues estan desenvolupant una sèrie de projectes d'enginyeria capdavanters. El 2020 es va celebrar la primera edició de Talent Rural. Quin balanç feu des de la universitat? Bueno, pues estem un balanç boníssim, estem molt contents. En principi vam oferir només 8 beques com un projecte pilot amb la Diputació de Castelló. És un conveni que hem fet amb la Diputació de Castelló per a fer aquest projecte. I bé, molt d'èxit perquè primer fem una crida d'empreses i la crida va anar molt bé, van tindre empreses per escollir. Després van fer la crida als estudiants i també van tindre estudiants per escollir els millors expedients, que això és un altre component, no? Volem estudiants que siguin talentosos. I els estudiants, el balanç que han fet els 8 estudiants que enguany s'han incorporat a les empreses rurals, bueno, boníssim, no? Estan molt contents, han anat superbé, han tingut prou ajudes i damunt estan, crec que, satisfets de l'experiència. I a més han estat acompanyats en tot moment pel personal de la universitat. A més de ser una experiència professional, participar en aquest projecte permet també desenvolupar altres competències també a l'àmbit personal. És una vivència, una experiència. Exacte, i és l'altre objectiu del programa. És a dir, no només volem que tinguin aquesta experiència de treball més innovadora, sinó també un dels requisits del programa és que els estudiants se'n vagin a viure els 2 o 3 mesos de les pràctiques
a la població que hagin escollit, no? Escollit. És a dir, el que volem també és que tinguin aquesta experiència de viure a un poble menut, no? De fet, el que mirem també és que l'estudiantat que guanyi aquesta ajuda no residisca en aquesta població, és un dels requisits, també, per tal que tinga aquesta experiència de vida. I creu que encara caldria superar, encara cal superar prejudicis i estereotips associats al món rural per tal de mostrar que pot ser un espai d'oportunitats. Exacte, per suposat. Bueno, el que hem trobat és que els estudiants han anat en empreses que són moltes vegades empreses que han fet, que són emprenedores, xicotets emprenedors que han fet empreses que volen desenvolupar, per exemple, superar la bretxa digital al món rural, o per exemple, oferir productes que siguin innovadors. Aleshores, jo crec que aquest exemple d'empreses innovadores, emprenedores, de persones emprenedores, és molt bo també per a l'estudiantat. Vull dir, ahir se troben un món d'oportunitats per tal també inclús de desenvolupar o bé la seva pròpia emprenedoria o bé la intraemprenedoria, és a dir, oferir projectes emprenedors dins de l'empresa que estan fent les pràctiques. És a dir, a vegades aquestes pràctiques també se poden vincular a fer un TFG. Un TFG és un projecte, o un TFM inclús, és un projecte final d'un grau o d'un màster que l'alumne fa i que pot fer dins de les pròpies seues pràctiques i que sempre suposa un plus d'innovació. Aleshores, eixa innovació, empreniment al món rural com a clau de futur per atraure joventut al món rural i garantir el present i el futur, no? D'aquest entorn rural que és tan imprescindible per a una societat en equilibri, també en equilibri amb el medi ambient. Vicerectora, la primera edició ha sigut un èxit i ara cap a on camina aquest projecte del talent rural? Pues bueno, aquest projecte del talent rural anem a continuar-ho, o sigui, estem ja preparant la segona edició i la segona edició anem a oferir més empreses i més beques. La veritat és que la col·laboració amb la Diputació ha sigut magnífica, estem molt contents, ha funcionat tot molt bé i aleshores en aquesta segona edició anem a pujar el nombre de beques. La nostra intenció i amb la Diputació és oferir entre 12 i 18 beques, un poquet depenent també del número d'empreses que tinguem, del número d'alumnes, però segur que entre 12 i 18 beques oferirem enguany. I a banda d'això, també estem treballant en la Diputació en un nou projecte, també un nou conveni a la Diputació en el Diputat de Desenvolupament Rural, i estem treballant en un nou projecte que siga paregut, però que siga que els estudiants vagin a fer pràctiques a l'administració pública o als centres escolars rurals, també en borses d'ajudes o ajudes per a l'allotjament, i desenvolupar aquesta innovació també a l'administració pública, que pot oferir un alumne que està acabant una titulació i que té que fer també un projecte final de grau o final de màster, oferir aquesta innovació pues, no només a les empreses innovadores, que és el programa Talent Rural, sinó també a les administracions públiques o fer pràctiques en els centres escolars innovadores. Doncs, Immaculada Rodríguez, vicerectora, moltíssimes gràcies. Que siga tot un èxit, que continua creixent el talent rural i gràcies per haver-nos acompanyat a la taula del Samaruc. A vosaltres, per oferir-nos aquesta oportunitat. Moltes gràcies. Bé, us presento ara a un altre dels integrants d'aquesta taula del Samaruc. Ell és Eladi Roca, ens parla en representació de la cooperativa agrícola d'Atzeneta. Eladi, benvingut a aquesta taula. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. En aquest cas, tu ets el gerent d'aquesta cooperativa i la vostra tasca es desenvolupa a l'àmbit agroalimentari. Com funcioneu com a empresa? Pues mira, nosaltres som la cooperativa agrícola de Sant Bertomeu d'Atzeneta, del Maestrat. És una cooperativa, com tu dius, de caràcter agroalimentari en els seus inicis.
Val? Vull dir, nosaltres es comença fa 75 anys de vida d'esta la cooperativa i vas començar com, pues, per una banda en dues seccions molt diferenciades. Una secció que seria la secció de subministraments per als els socis que en aquell moment van formar la cooperativa. I, per una altra banda, era una secció de crèdit en la que pues, destinàvem pues, el banc dels agricultors. En altres llocs és la Caixa Rural, però així va ser la secció de crèdit de la cooperativa per tal de donar, per canalitzar els estalvis dels agricultors ahorradors i invertir pues, en inversions. Anys després, ja vam, el cultiu de la mela és el cultiu principal així en la zona. I pues ja se va crear aquesta secció d'Admela per una manera de comercialitzar d'una manera conjunta la producció dels nostres socis. Ahir vam entrar als anys 2000 i és a partir dels anys 2000 quan eixa, dins d'una estratègia de diversificació de la pròpia cooperativa, se busca un poc la polivalència i pues, tindre, per una banda, la rama agrícola, però per altra banda implementem altres serveis de cara als nostres socis, pues, com des d'assessoraments, venda d'electricitat, venda de telefonia, una sèrie de serveis que el nostre soci està demanant en la població. A banda, pues, ens fiquem en muntar un supermercat que pertany ja ho diré com, al charter. A la franquícia del charter. Del charter. Ahí sí que a banda, una planta fotovoltaica, després se lia pues, explotant la gasolinera del poble, així que és una cooperativa agrícola en els seus inicis, però ara és una cooperativa agroalimentària i multidisciplinar. El Adi, realment sorprenent, m'he quedat bocabadada amb aquesta capacitat de reinvenció, de creixement i de satisfer la demanda dels diversos serveis que poden necessitar els vostres socis i sòcies. Ara teniu també aquest supermercat, de manera que feu possible que el producte tinga una venda directa a través d'aquesta franquícia, que és, en el cas vostre és de charter. És una manera també de facilitar la venda de producte i facilitar-lo també al consumidor. Esteu afavorint també l'eficiència i la sostenibilitat. Sí, correcte. Nosaltres, a veure, és un supermercat a l'ús, com el que podem trobar en qualsevol capital, però sí que des de fa uns anys estem apostant per tindre una secció de productes locals, és a dir, pues, estem utilitzant pues, els nostres... L'agricultor sí, és molt puntual, és més d'autoconsum, però aquelles empreses agroalimentàries, aquells productes de proximitat que estan en el territori, pues, intentem ficar-los en valor i donar-los un lloc en el lineal dels productes del supermercat. Molt bé, doncs serà un plaer a la meva pròxima visita a Xaneta anar a fer la compra i gaudir d'aquest producte local. Bé, vosaltres us vau animar a participar al projecte Talent Rural i a la primera edició, a l'edició pilot del projecte, que va ser a final de 2020, vau acollir estudiantat en pràctiques de la procedent de la Universitat Jaume I. Qui va estar amb vosaltres? Quin perfil professional tenia? Com ha sigut aquesta experiència? Pues, sí, vam ser coneixedors de la iniciativa de Diputació de Castelló i de la Universitat Jaume I, el programa Talent Rural, i pues, com pues, una empresa del món rural, de l'àmbit rural, pues, pensàvem que teníem que apostar per ahir. Com veus, com he ficat de manifest, tenim molta l'activitat que tenim, però en aquest lloc, en aquest cas, pues, ens vam decidir per el grau d'agroalimentària del medi rural, el que vam acollir pues, durant dos mesos a una estudiant, a Anna Traver, i que va estar pues, desenvolupant, vivint i convivint i intentant pues, nosaltres
dins de la nostra primera experiència en acollida d'alumnes de la universitat, pues intentar transmetre-li, no, pues lo que estem fent així, i pues també un poquet ese model cooperatiu, ese model intentar-li transmetre, ensenyar-li un poquet pues lo que fem així en la cooperativa de Geneta. Suposo que seria una experiència molt satisfactòria, no només dins del camp de l'àmbit laboral, sinó també a nivell personal, el que pugueu aprendre els uns dels altres, no? D'una jove estudiant a punt d'acabar la carrera i vosaltres com a cooperativa. Es degueren produir sinergies molt interessants. Sí, la veritat és que sempre, bueno, nosaltres així, tota la gent que formem els empleats de la cooperativa som gent jove, gent que ha passat també per la majoria, bueno, la majoria no, tots han passat per la Universitat Jaume I. Entonces, pues, també està bé, pues, anys després, pues, refrescar ese coneixement o aquestes noves maneres d'aprendre. I la veritat és que va ser, crec que, com dirien, pues una relació del que tant pensem que Anna, la estudianta, va dependre coses de la cooperativa, i la cooperativa pues, va dependre coses del món acadèmic. Uh-huh. Eladi, mirant ara al present i sobretot al futur del món rural, quines són les vostres perspectives respecte als canvis que s'estan produint arran de la pandèmia? És a dir, a Geneta ha notat un increment de la població? Vosaltres com a cooperativa heu notat també un increment de la demanda de productes que distribuïu, per exemple, al supermercat? Com creus que anirà aquest present i el futur allà dels pròxims anys arran de tot això? Bueno, jo sempre soc optimista, saps? Però a vegades l'optimisme té que ser moderat. La realitat és que des que de març del 2020 pues, va haver pues, la gent que tenia vivenda així en la població pues, va retornar al poble. La veritat és que vam notar un increment de la gent, i això pues, se va materialitzar pues, en el supermercat en més compres, com qualsevol supermercat, entenc que de Castelló també va tindre la mateixa incidència. A banda, també pues, en la part de cooperativa i en el que és la gent se va tirar a conrear els seus camps que en alguns casos estaven desamunats. M'estic avorrint, què vaig a fer? Pues, vaig a recuperar l'horteta o tal. Sí. Entonces, ha sigut mesos, per una banda, molt complicats en quant a lo que ha sigut l'increment de la demanda dels nostres socis i sòcies, i per una altra, pues, també ha sigut complicat en el sentit de pues, aquesta incertidumbre que teníem damunt en aquest virus, a veure com està. Com evolucionarà? Pues, és cert que en el cas d'Angeneta també hi ha hagut un increment de la població. Molta gent que està empadronada en altres llocs ha vingut. De fet, crec que en el col·legi hi ha hagut 3-4 famílies que han vingut al poble. Vaja, és una gran notícia. Són tot coses positives, coses que sumen, però n'hi haurà que esperar a veure si la gent que han tornat al poble se consolida o és fruit d'uns dies. Però bueno, des de l'entorn de la cooperativa pues, pensem que ha sigut un moment que pot suposar pues, un punt d'inflexió en el tema del despoblament rural. I per últim, per a consolidar aquesta tendència d'increment de la població a l'àmbit rural, quines serien les vostres reivindicacions de cara a les institucions? Què necessiteu per a que la vida als pobles i l'empreniment també, l'encetar projectes empresarials i personals als pobles, siga atractiu i desitjable, que siga aquesta tendència? Bueno, pues ahí seria com la carta als Reis Mags, no? A ver, nosaltres en tono col·loquial te diria que lo que volem és cariño, no? No, simplement jo sí que m'agradaria i en diferents foros que hem estat pues, fiquen el focus en les cooperatives agroalimentàries com una de les eines fonamentals per al desenvolupament de la població rural, bla, bla, bla. Uh-huh. El que
pense que necessitem és que aquestes paraules o aquestes bones intencions que se traduïsquen en fets. Se traduïsquen en fets i no sols econòmicament, sols en forma d'ajudes o en forma de bonificacions fiscals, etc. Pensem que, o pense, vamos, que el que se té que traduir és que comprenguen la realitat dels pobles, que el que és la legislació, que moltes vegades pues pensen que estan afavorint el desenvolupament dels pobles de l'interior, pues, si la miren i la remiren, hi ha vegades que no està feta en clau rural. Continua sent una legislació en clau urbanita, si se me permet la paraula. No obstant, pues, nosaltres pensem que així en l'entorn del Penyagolosa pues, tenim un potencial per a poder créixer i estem disposats pues, a abanderar o a empoderar, que és la paraula que ara està de moda, pues, empoderar aquest món rural o aquest medi rural per a pues, intentar en la medida adaptamos a la situació, com van fer els nostres avantpassats en l'any fa 75 anys quan van decidir crear la cooperativa i pues en això d'això estem treballant pues dia a dia per a estar atents i veure pues les necessitats dels nostres socis, les necessitats de la societat algeretina i de la comarca. Sols demanaria això, pues, que una miqueta de comprensió, no? En les iniciatives i també pues, ja ficats pues, també la burocràcia en alguns activitats agrícoles. Fico de manifest, per exemple, que així hi serà molts foros pues les dificultats pues a l'hora d'emprendre noves activitats, ja siguen sobretot les ramaderes, no? Les ramaderes pues tenen moltes dificultats a l'hora de ficar en marxa una nova explotació. Entonces, un poquet això és lo que demanaríem a l'administració. Eladi, doncs moltes gràcies i esperem que l'administració escolte totes aquestes demandes. Esperem que la taula del Samaruc siga precisament un espai on escoltar, uns llanceu el guant i els altres el repleguen. Així que hem tingut la sort de comptar amb totes les persones que d'una manera o altra representeu la iniciativa comú del talent rural. Per un futur molt pròsper a Atzeneta i a tots els nostres pobles d'interior, els nostres pobles, i moltes gràcies per estar amb nosaltres, Eladi. Pues moltes gràcies. Me consta que s'està treballant en l'administració en aquestes línies, però necessitem pues, que sigui àgil el procés aquest. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos la veu a la cooperativa d'Atzeneta. Gràcies, un plaer. Continuem coneixent els protagonistes del projecte Talent Rural. Així que ara tinc el plaer de presentar-vos a José Iglesias, gerent de Control Drop, una de les empreses que van participar a la primera edició d'aquesta iniciativa. José, moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer tindre't així a la taula del Samaruc. En primer lloc, vosaltres esteu ubicats a Vall d'Alba, a la comarca de la Plana Alta, i abans de que ens parles de què fa aquesta empresa, Control Drop, qui sou i a què us dediqueu, jo vaig a donar una pista. A veure si els nostres seguidors i seguidores tenen bon ull. Tinc una ampolla, en este cas és d'oli, podria ser d'altres productes. I una altra, també d'oli. Mira, en concret, és de este de Requena, em sembla que... No, a veure... Sí, de Requena. Bo. La cosa va per així. Control Drop té molt a veure amb aquestes ampolles que jo tinc a la mà, veritat, José? Efectivament. Nosaltres som fabricants d'embotelladores. I ens dediquem com tu a pues, oli, vi, cervesa, suc i uns dels projectes que hem acabat ara fa poquet ha sigut una planta de suc de taronja, però no ha sigut així en Espanya, ha sigut en Bucarest, en Romania. Amb l'ajuda d'una empresa que es diu Zumex, que és de València, i conjuntament pues, hem fet aquest projecte de dos embotelladores de suc de taronja natural. I això farà possible que les taronges d'ací
Vaig anar a Bucarest per a ser embotellades allà? Seria... No sé exactament. La veritat és que seria una genialitat que fos això, perquè el nostre producte és molt bo, però no és així. Sempre el producte, pues, en aquest cas, és de Sud-àfrica i altres països. Notes que el producte no és igual de bo, de veres. Ai, ai, ai. A més, amb la petjada ambiental que té el fet de que estiguem portant aliments de punta a punta de món. Però bé, això ens donaria per a un altre tema i una altra taula. Anem a centrar-nos al talent rural. Vosaltres, Control Drop, sou una xicoteta empresa. Quantes persones treballen? Som 5 persones. 5 persones? 5 persones, encara que una tenim de baixa, que ha sigut mamà recentment, però bueno, ara som 5 persones. Esteu ubicats a la Vall d'Alba. Per què vau decidir triar aquesta població? Pues jo soc d'Onda i el meu company és de la Pelechaneta, a prop de, dels Ibarços i tal. I aleshores pues vam estar mirant Borriol, Onda, i la veritat és que em costa més d'Onda a l'Apeadero de Betxí que de l'Apeadero de Betxí a Vall d'Alba per el tema de tràfic. Aleshores que són i tal, i bueno, està ben comunicat i n'hi havia unes naus i el preu i tot estava molt assequible i al final pues, vam decidir pues, quedar-nos ahí. La veritat, tenim unes vistes excepcionals i bueno, lloc per aparcar tot el que volem i bé, està bé el lloc. Per tant, també això, no és només el que fas dins del lloc de treball, sinó que l'entorn també fa possible que el treball siga més agradable, que tingueu millor qualitat de vida i que almenys les hores que no esteu cap ficats a la feina pugueu respirar un poc de tranquil·litat. Efectivament. O sigui, tenim penya golosa enfront, justament. O sigui, que tenim unes vistes excepcionals. A més de ser una zona excel·lent per anar a esmorzar. Això correcte. També és molt important, eh? Molt important, molt important. Això jo crec que és un dels millors coses de fer al dia. Sense dubte. Bé, vosaltres vau conèixer aquest projecte del talent rural i vau decidir fer-vos endavant i acollir a un o una estudiant en pràctiques. Com va ser aquest moment d'assabentar-vos del projecte i dir, nosaltres volem participar-hi? Pues realment ens feia falta pues, una persona que ens ajudara, val? Perquè ja estàvem començant a fer més cosetes i el meu soci no donava abast. Aleshores, una companya, Elena, es va ficar en contacte amb la UGI i ens van dir el projecte de talent rural. I bé, van tindre uns quants, van estar ahí mirant i Carlos, que en este cas pues, s'acoplava molt bé i a ell no li importava. La veritat és que havia estat vivint en Castelló perquè ell és de Conca i bé, li va agradar molt. Vas començar en Vilafamés. En Vilafamés va tindre allí la casa i venia a prop. Venia en poc de temps, pues, estava en el lloc de treball i ara s'ha quedat en Vall d'Alba. S'ha alquilat un pis i està vivint ahí i molt bé. Estem supercontents, és treballador i té moltes ganes de fer coses. Continua amb vosaltres? Sí. La veritat és que sí. Perquè com vam tindre la baixa de la companya, després i Carlos és molt bon treballador, i molt aplicat, doncs aleshores vam decidir que ens quedàvem amb ell. Genial, perquè vosaltres sou un exemple d'aquest recorregut complet del talent rural que comença per unes pràctiques acadèmiques i que en casos com el vostre i de segur també en altres pot continuar amb una incorporació a la plantilla i amb un nou correcte. Poblador del medi rural que a més ha triat molt bons pobles per a viure. Sí. A més, s'ha acoplat superbé per al tema de l'esmorzar, s'ha acoplat perfectament. És més, ja que ens diu, ja fa hora, ja tinc fam. I sí, la veritat és que s'ha acoplat a la perfecció.
Això de l'esmorzar és que és una tradició meravellosa i crec que és molt fàcil acoplar-se i molt necessari, perquè també reforçar aquests vincles humans entre companys i companyes de feina és molt positiu i esmorzar és una ocasió molt adequada. Sí, sí, cert. Molt bé. Creus que hi ha prejudicis cap al món rural com a un espai adequat per a l'empreniment, la innovació i més pel que fa a empreses com la vostra, del vostre sector, que està molt lligat a la innovació tecnològica? Molt lligat, no? Totalment lligat a la innovació tecnològica. Què en penses? Jo penso que sí, perquè vosaltres, en Vall d'Alba, que n'hi ha en Vall d'Alba que... I, bueno, però no ho fareu tot, no? Pues sí, nosaltres desenvolupem tot mecànicament, desenvolupem la part elèctrica, la programació, tot. No, la gent no sol associar a un poble una empresa que siga tecnològicament bona. I, però bueno, després, pues, és més, alguns proveïdors passen per allí. Ui, he vist això, he vist una empresa i paren i no ho ubiquen. Es costa un poc, sí, de veres. Hem de fer-te un procés de trencar estereotips, no? I pensar que el món rural no només pot associar-se a aquests valors tradicionals, sinó que afortunadament pot acollir molt més. Cap ahir haurem d'anar, però què necessitem per a poder anar cap a aquest futur on el món rural siga un pol d'atracció? És a dir, vosaltres, com a empresa, a les institucions, què els demaneu? Què fa falta? En què cal millorar? Jo crec que sobretot haurien el promocionar, donar a conèixer, perquè són coses que fa falta, que fa falta. És el que dic, quan diem Vall d'Alba, ui, això on està? Però no saben ubicar-lo. Aleshores, jo crec que sí que podríem promocionar un poc el nostre treball i donar a conèixer als demés tot el que podem arribar a fer. Doncs... Així com nosaltres, alrededor nostre, al nostre costat, també tenim una altra empresa que fa invernaderos i van per tot arreu del món i mira, són veïns nostres. I sí, de vegades, no sé, pareix que siga una realitat que ens queda una mica amagada, però com que aquest espai de la Taula del Samaruc, precisament el que volem és ficar en un fòrum compartit a diferents persones que representen institucions públiques o privades o que ens conten la seva vivència personal, etc. En aquesta ocasió, precisament, seiem aquesta taula virtual en companyia de la vicerectora i del diputat provincial. Així que aquest guant que els llances tu els arribarà d'ells, no? I esperem que puguen rebre de bon grau un poc aquesta idea, aquesta aportació, el que els proposes, no? Així que, José, gràcies. Si vols afegir alguna coseta més abans d'acomiadar-nos. No, res, que moltes gràcies per donar-nos a conèixer i per vosaltres pues, estar implicats també en aquests temes. Moltíssimes gràcies, José. A partir d'ara, consta que sempre que obrisca una ampolla, un pot, pensaré en vosaltres, eh? I l'esmorzaré, queda pendent. Gràcies per participar. Adéu. S'incorpora ara a la Taula del Samaruc la persona que parlarà en representació de l'estudiantat participant a la primera edició de Talents Rural. Ella és Laura Usejo, va cursar el grau d'Administració d'Empreses a la UGI i per circumstàncies que ara ens relatarà, va veure aquest projecte com a una oportunitat. Laura, benvinguda a la Taula del Samaruc. Hola, gràcies. Un plaer comptar amb tu. Bé, tu eres veïna de Castelló de la Plana i havies de fer les pràctiques acadèmiques del teu grau d'Administració d'Empreses, però diguem que la pandèmia et va canviar els plans. Què és el que tenies previst fer i com va arribar aquest projecte de talent rural a la teua vida obrint una nova porta? Jo havia de fer l'any passat les meves pràctiques del grau d'Administració d'Empreses en un banc al centre de Castelló, però es van anul·lar per la situació que va comportar el Covid.
Aleshores, ja era estiu i ens van traslladar les pràctiques al curs següent. Aleshores, hauríem de començar les pràctiques en octubre. Era estiu i jo estava pegant una ulla per els correus de la UGI, per la web de la UGI, i vaig trobar un anunci que posava talent rural. Aleshores, vaig entrar i jo dic, això no sé què serà, anem a veure. I quan vaig entrar, vaig veure que eren unes pràctiques tant curriculars com extracurriculars. I jo vaig dir, segur que això no està per al meu grau, però jo vaig a veure. I quan vaig entrar per a veure l'oferta, hi havia una plaça que estava ofertada tant com per al meu grau d'administració d'empreses com per al grau de turisme. Aleshores vaig aplicar per a fer tot el procés que s'havia de fer per a poder aconseguir les pràctiques, i al final pues, així estic, després d'haver fet les pràctiques. I allà que vas anar decidida a fer les teues pràctiques a l'entorn rural, un municipi xicotet de l'interior de la província, i vas fer la teua estada en pràctiques a un lloc que no tenia gens a veure amb el que tu tenies en ment en un principi del banc. No tenia res a veure amb un banc. Res. On vas estar i quines tasques vas haver de dur a terme? Vaig estar 2 mesos que durava el projecte a Montanejos, és un poble de l'interior de Castelló, i vaig estar a l'hotel Rosaleda del Mijares. És un dels hotels més coneguts del poble, que en té uns quants, és el més conegut. Uh-huh. I ahir vaig estar junt a l'administració, a la direcció i a la recepció, i fent un poc de tot. La veritat, encantadíssima, perquè vaig aprendre un fum de coses que jo per la meva titulació no haguera pensat mai que haguera pogut estar en ese lloc. Però, mira, va ser una oportunitat genial. I et va permetre també aprendre algunes competències que tenen molt a veure amb el sector turístic o l'hostaleria. Quines van ser? Sí. Sobretot el contacte amb la gent, amb els clients, com funciona per dins, des de la direcció, un hotel, que és molt més complicat i molt més costós del que jo tenia a la ment. O, bueno, dic tindre a la ment, però mai jo crec que ens posem a pensar què és el que fa el director d'un hotel. I la veritat és que hi ha un fum de processos que s'han de dur a terme per a dur endavant un negoci com este. I també un hotel dins de l'entorn rural, que no està tan massificat com podrien estar els hotels que tenim així a la costa del Llevant, per exemple, i que de vegades costa un poc més atraure als clients i com es fa aquest procés d'atraure als clients. I després d'haver adquirit aquests coneixements que van ser un poc com una part de regal extra, no? Afegit al que eren les pràctiques merament relacionades amb la teua carrera, després d'haver descobert un nou sector, et planteges un poc un canvi de rumb o una ampliació del teu bagatge de coneixements? O sigui, et planteges, per exemple, una formació que vagi cap a aquest sector? Jo crec que sense cap dubte, primera i principal, perquè el meu TFG, que l'estic fent ara en aquests moments, està envoltat per un entorn rural i està també dirigit al món de l'hostaleria. Aleshores, estic de ple immersa en aquest món. Tant gràcies a les pràctiques com als sentiments que m'ha creat fer-les, perquè m'ha encantat. Jo mai m'havia plantejat fer les pràctiques en un lloc com este i m'ha encantat. Per això, pues, per què no? Sí, m'encantaria. És bé, obrir una nova senda que espero que et porti grans projectes i molts èxits, perquè el que tu deies d'aquesta estada al món rural no ha sigut una vivència estrictament professional, sinó que s'entrellaça també amb l'àmbit personal. Com era el teu dia a dia durant aquest temps que vas estar a Montanejos? Bé, jo treballava entre setmana, de dilluns a dijous,
I per el matí, tant per el matí com per les vesprades, i també tenia molt de temps lliure per a pensar en mi mateixa, què volia fer en un futur, que cap a on m'agradaria anar, perquè jo sempre he dit que no sabia què volia ser de major, no sabia de què volia treballar, perquè el meu grau té un fum d'eixides, té un mogolló d'eixides, i la veritat és que m'ha ajudat a donar-me que hi ha vida més enllà d'una ciutat, que hi ha vida als pobles i que és una vida de qualitat i una vida que val la pena viure, conèixer i no deixar-la a perdre, perquè hi ha negocis i hi ha molta gent que viu de l'entorn rural i no es pot deixar a perdre. I de fet, una de les paraules, una de les expressions que tots els participants a aquesta taula del Samaruc heu nomenat és la qualitat de vida que podem trobar, de la que podem gaudir, traslladant-nos a encetar un projecte al món rural, no? Sí que vas notar diferències substancials respecte al que és el teu dia a dia a Castelló de la Plana? Sí. Primera i principal, perquè quan jo eixia pel matí de casa, a mi el que m'envoltava era natura, tot natura. O sigui, estava en un paratge, en un ambient espectacular. I jo crec que això ja te canvia la manera de viure. Sí, de veres. I és que ho tenim tan prop i a vegades ho deixem tan oblidat que és una pena. I és que ja és el que tu dius, hi ha molta qualitat i hi ha molt de talent al món rural. Així és, Laura. Qualitat, talent... pot ser l'única cosa, l'únic ingredient que hauríem de ficar a aquesta combinació és un canvi de perspectiva. Jo crec que aquestes aportacions de tots vosaltres en la sessió que estem duent a terme, la taula del Samaruc, ens estan portant cap a aquestes conclusions que segurament el moment és ara, ara pot ser una ocasió d'or, tots els canvis que estan produint-se a la nostra societat al llarg de l'últim any, malauradament a causa d'una pandèmia, però potser això ens porta a obrir els ulls cap a un canvi necessari i desitjable. Sí, molt necessari. Molt bé, Laura. Vols dirigir algunes paraules, les teues conclusions, recomanacions o reivindicacions tant al diputat provincial i a la vicerectora de la UGI, que formen el tàndem institucional que impulsa aquest projecte, com al teixit empresarial de la província, com a la societat, alça la veu de l'estudiantat. Jo els diria que per favor, continuen amb aquesta proposta de pràctiques, de projecte, perquè me pareix una proposta espectacular. Ho he comentat també amb els meus companys que també van estar en els diferents pobles de l'interior de Castelló. Ha sigut una oportunitat genial, molt necessària per a canviar d'aires, per exemple, a una persona com jo que ha viscut 22 anys en una ciutat i que et fa canviar la forma de pensar, que no tot està en una ciutat i que ho tenim tot a l'abast molt prop d'ací. Que la comunitat estudiantil aposte per un projecte com este, que se tiren al fang per a poder viure una experiència com aquesta. I que si necessiten qualsevol cosa per a poder tornar a portar endavant este projecte, que compten amb els estudiants. Doncs moltíssimes gràcies, Laura. Jo crec que aquest missatge hauria d'estar imprès en majúscules i subratllat, perquè realment és un missatge d'empoderament, de present i de futur, i de saber captar i aprofitar aquestes oportunitats. Així que moltes gràcies i tant de bo i els projectes teus siguin realitat i puguem anar a visitar-te al teu establiment hostaler, al món rural. Per què no? Tant de bo siga així. Gràcies. Rebem a un altre dels participants d'aquesta sessió de la taula del Samaruc. Ell és Pau Ferrando, diputat provincial de Promoció Econòmica, Ocupació i Internacionalització a la Diputació de Castelló. Pau, benvingut i moltes gràcies per acompanyar-nos a la taula. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos.
Un plaer comptar amb tots vosaltres. Bé, la vicerectora ha qualificat la primera edició de Talent Rural com a una experiència molt positiva. Compartiu valoració des de la Diputació Provincial? Sí, clar, a més és que tenim en compte que la primera edició se va donar ja en plena pandèmia i realment sensacions que vam tindre quan vam visitar a dos alumnes van ser molt bones, molt bones. Que van adaptar i acoplar bé als pobles als quals pues, feien les pràctiques i bé, i per això ha donat peu a tornar a repetir l'experiència. A tornar i amb aquesta ampliació de la que ens parlava la vicerectora, que consistís també a la implicació no sols de la xicoteta mitjana empresa, sinó que també entraran en joc les institucions públiques com a espais on realitzar les pràctiques. Sí, la qüestió és que els joves que participen vegin els pobles de l'interior com a llocs positius i on podem desenvolupar ja no només un pla d'empresa, sinó un mode de vida. I implicar també cooperatives, implicar també pues, el sector públic pues, és molt important. Bé, Pau, de fet, si pensem en els grans pols de la innovació, jo crec que a la majoria de nosaltres ens venen al cap espais ubicats a zones urbanes o periurbanes. Potser hem de canviar aquesta visió i començar a descentralitzar el talent en la innovació? Claro, les noves tecnologies han donat peu a que espais rurals pues, siguin igual de competitius, que oferisquen un nivell de vida dos o tres vegades millor que en qualsevol ciutat amb tots els serveis o part dels serveis i bueno, i també. Pues això, cada un el seu relat de vida el fa com vol, està clar, però que realment la província de Castelló, els territoris de l'interior, jo crec que poden donar un salt endavant en els pròxims temps. I, de fet, Eixa suposa que és la gran missió d'institucions com la Diputació Provincial, ficar a l'abast tot allò necessari per tal de que les zones d'interior siguin un lloc atractiu per encetar un projecte empresarial, però també per encetar un projecte personal. Què esteu fent en aquesta línia? Bueno, la veritat és que ja abans de la pandèmia teníem el CEDE, estem reestructurant la idea de centres CEDE, són centres de projecció econòmica dins de la província de Castelló. Hi ha 5 CEDE distribuïts en llocs diferents, de Gorbe, Llucena, en Valldalba, en Morella i en Albocàsser. I bueno, i són, creiem que són punts importants on els emprenedors poden anar allí, poden informar-se, poden començar inclús el seu projecte d'empresa en els viveros que tenim allí i en els boxes que tenim. I també pues, la formació és importantíssima de gent que ara pues, veu nous oficis. Tenim també un punt d'ocupació, ara vindrà una època, suposem que qüestió d'economia, pues, un recés i un retrocés. I estem, la Diputació estem molt ben preparats en qüestió d'infraestructures per a poder oferir a la gent que viu allí i a gent que vol viure allí, que jo crec que cada vegada hi ha. Esperem que així siga, que cada vegada hi ha més gent vivint al nostre entorn rural perquè oferís molt, sobretot això, qualitat de vida, noves oportunitats i a més perquè és un entorn que, concretament a la província de Castelló, que hem de dir, no? Si a mi és riquesa natural i cultural també. Per últim, Pau, aquest context de pandèmia, de la qual és quasi inevitable parlar perquè ha canviat per complet la nostra vida en molts àmbits, pot ser una oportunitat? Ho veus així? Entens que pot ser el moment és ara o mai? Bé, s'està dient molt que serà un nou començament de moltes coses i especialment en noves maneres de relacionar-nos i a partir d'ahir noves maneres de crear negoci, tenir en compte.
Des de la Diputació impulsarem totes les iniciatives que estiguen dins del marc europeu Next Generation, que són les ajudes importants per a desenvolupar la sostenibilitat, l'economia circular, la digitalització, que justament és el que necessita l'interior de Castelló, i crec que estem en un molt bon moment. Des de l'àrea de promoció econòmica ja estem treballant des de fa temps i bueno, esperem la coordinació d'altres àrees de la casa i també d'altres administracions, com pugui ser la Generalitat o el Govern d'Espanya, perquè bueno, és una feina, els ajuntaments, òbviament, no som aquests ajuntaments, que això me pegaran, que realment la coordinació serà clau i essencial d'aquests pròxims, ja no només 2 anys que queden de legislatura, sinó dels pròxims 7 anys, 10 anys, per a redefinir el nostre territori i perquè sigui pròsper i productiu, i sobretot això el que deies, que és llocs on la qualitat de vida pot ser molt més que no. Doncs moltíssimes gràcies, Pau Ferrando, diputat provincial. Esperem que si en un temps tornem a trobar-nos a la taula del Samaruc puguem fer una valoració molt positiva de tots aquests canvis que estan produint-se en aquest moment i que esteu impulsant també des de l'institució provincial. Gràcies, Pau. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, tornem a veure.